Madrid ens ha prohibit l'euro per recepta, les taxes judicials i l'impost a la banca. Així que aprofito ara que encara no han prohibit els acordions i vaig a recaptar el metro. No, Artur. Aguantarem amb dignitat aquest atac a la política econòmica catalana. Gràcies pel teu suport, Oriol. Ets un bon soci de govern, encara que no surtis bé les fotos. Ara bé, l'euro per recepta era un impost sobre la malaltia i des del punt de vista d'esquerres això és intolerable. Per tant, com va dir mossèn Cinto Verdaguer, rebota, rebota i el teu cul explota. Però si m'acabes de dir que em donaves... No, ara li parlo com a cap de l'oposició. Escolta'm, Oriol, sisplau... Senyor Junqueras, l'Oriol és el seu soci de govern i aquest no sóc jo. Molt bé, ja ho entenc. Puc parlar amb l'Oriol? Digues, Artur, vols que parlem d'aprovar pressupostos? No, vull parlar amb tranquil·litat i que el senyor Junqueras foti el camp. D'acord, doncs ara truco al seu xofer perquè el vingui a buscar. No! Jo no tinc cotxe oficial ni vull tenir-ne! Burgès! Prou, això no pot ser! O ets cap de l'oposició o ets soci de govern! Vull ser les dues coses! Oi que vosaltres heu estat jugant durant molts anys a la puta i la Ramoneta? Doncs jo vull jugar a ser l'Oriol i el senyor Junqueras. L'Oriol i el senyor Junqueras, l'Oriol i el senyor Junqueras, l'Oriol i el senyor Junqueras, l'Oriol i el senyor Junqueras! Esteu bé? He sentit crits i m'he espantat. Ei, sí, res. Estàvem arreglant unes petites diferències. Menys mal, perquè no m'agradaria que us discutíssiu. Hem de vetllar per aquest pacte d'estabilitat. I tant, home. Però ja et vaig dir que el Junqueras no era de fiar. És un independentista. Hauríem d'haver pactat amb el PSC. O amb el PP, no? Home, vés a refer ponts, traïdor. Ja saps que amb el PP no pot ser. Exacte. Talleu amb ells a la Diputació. Sí, i fotem els teus, no? Duran, dimissió! No li facis cas, Duran, t'ho diu com a cap de l'oposició. No, ho dic com a persona sensata i normal. Duran, dimissió! Això m'ho dius a la cara! T'ho estic dient a la cara, burro. Com? Ei, nois, Oriol, senyor Junqueras! Duran dolent, Duran més dolent! Duran, senyor Junqueras! Se van a cagar. Voy a prohibir que el gobierno catal... Pareu, nois! Sisplau! Prou! Bueno, no hace falta que prohíba nada. Ya se matan entre ellos. Sisplau! Pare!